Ja som en temps de tertúlia, avui dimecres, dia 21 de desembre. Per cert, que avui comença l'hivern, aquest vespre. Avui també vigília del dia de la loteria de Nadal. Avui la tertúlia amb el Miquel Campó. I hola, Miquel, bon dia. Amb el Jordi Martí, hola, Jordi. Amb el Pere Puig, hola, Pere. Bon dia. Estem esperant també el Francesc Millán, que entrarà d'aquí uns moments al plató. Però abans us expliquem que demà dijous Testa Aigua, que és l'empresa municipal que gestiona el servei de l'aigua a la nostra ciutat, celebrarà una junta general per tractar com ha de repercutir l'augment del cost de l'electricitat en la factura que rebem els contribuents. Saludem a aquesta hora del matí Albert Torrent, primer tinent d'alcaldia, regidor de serveis de ciutat i conseller de Gesta Aigua. Senyor Torrent, bon dia. Hola, molt bon dia. Què tal? Bon dia, senyor Torrent. L'elevat cost de l'electricitat, que com sabem ha repercutit en tot, tot s'ha encarit i molt. Demà hi ha aquesta qüestió damunt la taula del Consell d'Administració de Gesta Aigua. Què ens en pot dir avui del que passarà demà en aquest Consell d'Administració, senyor Torrent? Bé, demà el que passarà és que haurem de repercutir la pujada a la corrent en el rebut de l'aigua. El Consell Comarcal, que és el que gestiona l'aigua amb alta a la comarca, va notificar que van aprovar per plenari que, com que el cost de l'electricitat pujava 1 milió d'euros més a la comarca per fer córrer l'aigua amb alta per les canonades, doncs a Calella ens tocaven aproximadament uns 200.000 euros més en el cost de l'aigua que comprem al Consell Comarcal de lo que havia sigut el 22. Per tant, en aquesta reunió s'hauria d'aprovar un augment de l'aigua al voltant d'un 17%, que representen de mitjana uns 4 euros per rebut. Diu vostè, senyor Torrent, s'hauria d'aprovar, no tenen la garantia de que així sigui? Bueno, en principi no sabem el resta de representants polítics que hi han, no conec quina opinió tenen, però no provar-ho seria fer quebrar la companyia, perquè acabaria amb unes pèrdues de 200.000 euros a l'any 23. Jo crec que vostè ho ha dit claríssimament, però com ho traslladem això a la ciutadania perquè no s'enfadi més del compte, perquè tot s'encareix, tot ha pujat moltíssim, i en aquest cas també doncs, la despesa de l'aigua. Com ho expliquem això perquè el ciutadà ho entengui, que, bueno, que no hi ha un altre remei? Sí, bueno, més que res és que no és una altra culpa que la de l'energia. El cost de l'energia és el que puja, el que fa pujar el preu de l'aigua que nosaltres comprarem en el Consell Comarcal, és l'augment de l'energia de fer funcionar doncs, els pous d'extracció i la nostra xarxa i la planta potabilitzadora i tot el servei que nosaltres que fa que al final ens de sortir l'aigua a l'aixeta o que en aquest cas arribi fins als dipòsits municipals. Aquest encariment serà ja en el rebut, en el primer rebut que arribi del 2023, senyor Torrent? Sí, demà s'aprova aquesta tarifa, sí. Tinc que dir que no a tot Catalunya és igual, perquè per exemple, a la zona metropolitana, la Generalitat de Catalunya se'n fa càrrec d'aquest augment. Només en l'àrea metropolitana. O sigui que l'àrea metropolitana no els hi pujarà l'aigua perquè la Generalitat ho assumeix, però en el cas del Maresme el govern no vol assumir aquest cost i per això hauran de pagar els ciutadans. O sigui que no tenim el mateix rang, sembla, que els ciutadans de l'àrea metropolitana. Diu vostè, el govern no vol. Li pregunto, no vol o no pot? Jo no, desconec si no pot, però jo crec que si pot fer-ho per l'àrea metropolitana, que hi viu molts milions d'habitants, jo crec que la seva obligació és fer-ho per tots els ciutadans de Catalunya, no només per una part. Bueno, clar, això diferencia, no?, entre un ciutadà i un altre, no?, està claríssim. Exacte. Sí, hi ha ciutadans de primera, on no se'ls hi puja l'aigua perquè el govern l'assumeix, que vol dir que entre tots pagarem la de... l'augment de Barcelona el pagarem entre tots i el nostre el pagarem nosaltres. En qualsevol cas és una cosa que no depèn de l'Ajuntament de Calella, no? Això potser també ho hauríem d'explicar, no? Dic perquè potser hi haurà algun ciutadà que es pensi que això és una cosa que decideix, en aquest cas, el govern de la ciutat, no l'Ajuntament. Bueno, el govern de la ciutat es veu obligat a acceptar-ho per no fer caure, per no quebrar l'empresa.
Vull dir que si no hi ha un altre remei que pujar el rebut de l'aigua, perquè vol dir que el que compres ho compres més car, ho has de pagar més car, no hi ha una crisi. Això és fruit de l'alça dels preus de l'electricitat. Deia vostè que s'encarirà un 17%, parlem d'uns 4 euros més o menys per rebut d'aigua. Què passa si baixa l'electricitat, senyor Torrent? Bueno, les tarifes s'aproven per un any, o sigui que si baixa l'electricitat aquest any no passarà res, però jo crec que d'aquí un any, com es torni a fer el pressupost, doncs llavors s'ha de valorar i en funció del preu de l'aigua amb alta, doncs si s'ha de regularitzar també, tampoc. No hauria de ser que l'empresa acabés amb 200.000 euros de benefici, jo crec que s'hauria de regularitzar, que no seran segurament 200.000 euros, però si s'han de reajustar els preus, es reajusten, cap problema. Mm. El que passa que s'ha de fer any a any, no es pot fer un mes sí, un mes no. Mm. Una alça de preus que hagués estat pitjor si finalment no s'hagués ratificat i s'hagués recorregut el topall del preu del gas. Recordem, ho explicàvem fa pocs dies a la ràdio, el govern del PSOE i Unidas Podemos va acordar un topall que per amortiguar l'impacte de les economies domèstiques durant l'evolució a l'alça dels preus a conseqüència de la guerra d'Ucraïna. Recordem que la Gent Comú i Esquerra van apretar molt en aquest sentit i finalment aquesta aigua no recorrerà el topall del preu de gas com en principi tenia previst, no? Un fet que també ara ajuda, no, senyor Torrent, en el sentit de que s'encareix el rebut, però no tant com s'hagués encarit si no haguéssim fet aquest pas. Bueno, jo crec que la corrent s'encareix pel topall del gas, perquè el que no es cobra de gas es carrega en el rebut elèctric. Jo crec que l'únic avantatge que haguéssim tingut si haguéssim mantingut aquesta demanda és que si ens haguessin donat la raó, doncs pagaríem la corrent més barata, no més cara. Jo crec que el topall del gas el que fa és abaratir el gas però encarir l'energia elèctrica. En l'apartat, aprofitant que avui parlem amb vostè, senyor Torrent, en l'apartat a la web de Gestaigua, aquest matí hi entrava per quan preparava la seva entrevista, l'òrgan de govern que hi ha publicat a la web encara hi figura Montserrat Candini, en aquest cas com a presidenta de l'òrgan, sí. En aquest cas de Gestaigua. Imagino que hi ha canvis en aquest sentit, senyor Torrent. Sí, bueno, els canvis són automàtics, perquè això és un problema de Gestaigua que no ha canviat el nom, però automàticament perquè el president de Gestaigua és l'alcalde o l'alcaldessa, o sigui que al moment que l'alcaldessa deixa de ser alcaldessa i ho és el senyor Buch, automàticament passa a ser el president de Gestaigua. Molt bé, senyor Torrent, doncs ja ho ha dit en aquest cas el conseller de Gestaigua, primer tinent d'alcalde i regidor de serveis de ciutat, és el reflex, en aquest cas són les conseqüències del preu de l'energia, doncs sí o sí s'haurà de pujar aquest rebut de l'aigua a partir del proper mes, del 2023, a l'entorn d'un 17%, per no fer quebrar, com deia Albert Torrent, doncs l'empresa que gestiona l'aigua a la ciutat, en aquest cas parlem de l'empresa Gestaigua. Senyor Torrent, gràcies per entrar a la ciutat d'explicar-ho. Molt bé, gràcies a vosaltres. Gràcies, que tingui un bon dia, gràcies.